Hola, bon dia a tothom. Ara us explicaré de manera molt senzilla com entrar al nostre correu electrònic de l'Institut Alcalamot. Primer de tot, anem a la pàgina de Google. A la barra d'adreces piquem google.com i apretem Enter. Molt bé. Després, aquí dalt, ens apareix Iniciar sessió. D'acord? Fem clic a Iniciar sessió i aquí haurem de posar el nostre correu electrònic. El nostre correu electrònic, si és de l'Institut Alcalamot, sempre estarà format pel nostre nom, punt, cognom, @iesalcalamot.com. Entraré jo en el meu correu electrònic, jordi.boadella@iesalcalamot.com. Apretaré següent, posaré la meva contrasenya, apretaré següent i aquí a Gmail doncs jo ja tinc el meu correu electrònic d'Alcalamot, que és un correu de Google tipus Gmail. D'acord? Vinga, moltes gràcies, companys.